Els racons de Girona d'avui el dedicarem al futbol i a l'estadi, al camp de futbol que hi va haver-hi precisament aquí al Parc de Vistalegre, que és on soc ara. De fet, us he portat una fotografia impresa i podreu veure aquí al darrere els arcs de la residència Bisbe Sivilla, que els podeu veure aquí al meu darrere, i jo de fet estaria situada bastant en aquest punt de la porteria on s'està produint aquesta jugada. Com us deia, es celebra el centenari de la inauguració del camp de futbol de Vistalegre. L'Associació de Veïns i altres entitats estan organitzant una sèrie d'actes de commemoració per finals de juny i després de 40 anys de jugar-se en aquest espai es va poder recuperar, ja amb el trasllat de l'estadi, del camp de futbol, cap a Montilivi, doncs es va recuperar tot aquest parc com un parc obert a la ciutadania, al Parc de Vistalegre. Però el futbol a la nostra ciutat neix a la Devesa, de fet. És allà on entrenen els primers equips de futbol de la nostra ciutat i destaca un per sobre dels altres, l'Strong, que és fort en anglès, aquest destaca entre els altres i de fet un dels directius de l'Strong, que també era professor de gimnàstica a l'Institut Vell, és el que funda el primer club, el Club Deportiu Gironenc, a Girona, que llavors esdevé la Unió Deportiva Girona. Aquests són els dos primers clubs i en una competició ja l'any 1921, en el Camp de Mart, se n'adonen que el camp queda petit i comencen a pensar en un trasllat del camp de futbol i pensen de seguida en aquest espai, que en aquell moment eren l'Horta d'en Cebrià i que eren de fet uns camps de pastura. El camp es va construir amb 110 llotges i 1.500 seients, entre graderia i cadires, de fet, que es posaven i es treien a cada partit. I una cosa curiosa és que el camp de futbol es va construir amb un temps rècord, entre altres coses perquè fins i tot els mateixos jugadors feien de paletes i d'operaris. L'estadi finalment s'inaugura el 29 de juny de 1922, amb un partit amistós de la Unió Deportiva Girona contra el Barça, que era campió d'Espanya i ple de figures que van aixecar a Girona moltíssima expectació, com per exemple Zamora, Samitier o Gamper a la Llotja. Els jugadors del Barça, de fet, varen voler fer un passeig fins a la Rambla i van quedar tan desbordats per la gentada que els demanava autògraf, que se'ls apropava, pràcticament podríem dir que se'ls hi tirava a sobre. Per tant, va ser un partit amb una gentada de públic i també amb una benedicció del bisbe. El Barça finalment va guanyar 2-5. La Unió Deportiva no va durar gaires anys més, però va donar pas al Girona Futbol Club i Vistalegre va ser la seu del Girona entre l'any 1930 i el 1970, quan es va fer el trasllat a l'emplaçament actual a Montilivi. I és per tot això que existeix aquest nexe i aquest orgull al barri de Carme Vistalegre al respecte del futbol i d'aquesta part de la història de la nostra ciutat. De fet, us recomano molt que visiteu la pàgina de l'Associació de Veïns Carme Vistalegre perquè hi ha un vídeo que us explica i veureu imatges d'això que avui us he volgut explicar en els racons de Girona.